xarxa comunicada de xaieries, doncs donem servei a 35 municipis del Vallès Oriental i 4 de la comarca del Moianès, i doncs donem servei aproximadament a uns 400.000 habitants. La part de, com veieu una miqueta, el que per després explicar-vos alguns dels projectes que hem dut a terme, doncs perquè veieu una miqueta els serveis que tenim i les zones que recollim, doncs aproximadament això, tenim 1.000 tones recollides, i llavors a nivell d'instal·lacions tenim 25 xaieries fixes i una xaieria mòbil que va en funció doncs, que l'Ajuntament que vulgui doncs, sol·licita aquest servei, i actualment estem donant servei a municipis. Explicar-vos el que serien accions que hem dut a terme en els últims anys precisament orientats a la prevenció i a la reutilització. Hem dut a terme moltes accions a les xaieries, alguna d'elles, doncs, abans d'explicar-vos el projecte que crec que és el més interessant, doncs, bàsicament de donar a conèixer les nostres instal·lacions doncs, amb moltíssimes visites organitzades a les escoles, de dades. Doncs, per exemple, l'any anterior uns 1.100 assistents van anar de diferents grups escolars a les deixalleries, doncs allà bàsicament s'explica doncs, exactament doncs, perquè s'hagués una deixalleria, doncs, i també expliquem el projecte que és el Renovar, que explicaré a continuació. No? A part d'això, doncs, també què fem? Doncs, també cedim materials a artistes. Aquests materials doncs bàsicament el que es fa és doncs, aquests artistes normalment els utilitzen, però també els fan ús doncs, en exposicions o i bàsicament el que volen és doncs, conscienciar la ciutadania. Segurament ara no tinc al cap algun dels artistes que han fet materials, però per exemple, que són reconeguts. I ara sí que, a part d'això, també tenim diferents activitats. Ara, per exemple, tenim a la deixeria de premi que s'està organitzant des de l'any 2014. Doncs, bàsicament, amb aquestes 25 instal·lacions de la deixalleria mòbil, doncs, l'usuari que va a la deixalleria doncs, pot entrar en un sorteig i es donen diferents premis. I també té una gran acceptació. Ara sí que m'agradaria explicar-vos, això sí que igual que la teva companya, aquest projecte, bueno, l'he vist néixer i he fet seguiment, però va néixer, és el projecte Renova. Bàsicament, el projecte Renova és una xarxa comarcal de venda de productes de segona mà. És un projecte que va començar a néixer com una idea així era un projecte molt petitet. Jo personalment us he de dir que fins i tot tenia alguns dubtes, no? Perquè va ser una miqueta així de dir, ostres, de quina manera, com ho fem, no? Perquè ens trobàvem que teníem moltes instal·lacions, que rebíem molts residus i que aquests residus ens doncs, deien que tenien un valor, perquè mobles que estaven en perfecte estat, i molts productes que és això que no eren residus, ja veiem que es podia aprofitar, que se li podia donar un valor com a producte. I per altra banda, el que vam fer és contactar doncs, amb diferents centres especials de treball que també tenien una sèrie de necessitats, no? Doncs, que sigui perquè volien una feina, fer formació i també doncs, d'alguna manera poder donar bueno, el tema d'autoestima, és a dir, teníem una necessitat aquí que va veure que hi havia una sinergia. I bàsicament doncs, va néixer el projecte Renova, que veu es presentament, doncs, va ser impulsat pel Consorci, que també va venir amb el Consell Comarcal, tots els ajuntaments no associats, la xarxa Més Vivo, i finalment el Consell de la Cooperació, que ara vam dir que us explico una miqueta com és el flux, com funciona, és molt similar als projectes que han presentat les meves companyes. Però bàsicament, una miqueta com va néixer, perquè hi ha hagut una sèrie de camps i els participants actuals tots són centres especials de treball, amb persones amb discapacitats i també amb persones, també per escoltar animes, amb risc d'exclusió social. Llavors, una miqueta el circuit, bàsicament, doncs, el ciutadà doncs, que va a la deixalleria, doncs jo també aprofitem i el parell de deixalleries explica el projecte, doncs se li pregunta doncs, si vol que sigui un residu o si està en bon estat, doncs, si vol que formi part del projecte Renova. Si és així, doncs el que fa l'operari és voltar per un espai. Tenim molts dels problemes que també s'han posat aquí, si no són els mateixos que tenim nosaltres. Per una part, tenim problemes amb l'espai de les deixalleries, però llavors una vegada s'ha fet, es fa aquesta tècnica. Tot ho fem amb mitjans propis,
companys que tothom van aportar doncs, el que bonament no sabia fer, no? Que era una base de dades amb un accés, els supervisors de GIS també ens van ajudar, els operaris, a dir, tothom va posar el seu element. No? A partir d'aquí, aquestes bueno, van fer diferents convenis de col·laboració, aquests centres especials de treball doncs, venen una vegada a la setmana al nostre magatzem, allà es posa un preu simbòlic en funció del producte i se l'emporta. Llavors, ja que hi ha sent, a veure això una mica que veieu, des de l'any 2013 doncs, com han anat les vendes no? Dels articles comercialitzats, doncs d'aquestes vendes un 5% ingressa al consorci, la resta doncs, se'l queden als centres especials de treball. I d'aquest 5% el que es fa és donar-ho al fons de la recuperació. Aquí veieu una enqueta doncs, els productes recuperats, unes sectores de reutilitzats i a nivell d'articles venuts, doncs uns 8.000 articles venuts és els que es van iniciar el projecte. Aspectes importants en el projecte renovador que s'han obrit. Bàsicament, una mica l'experiència, o sigui, en què ens trobem no, a dia d'avui? Doncs a dia d'avui ens trobem en què doncs, les entitats, els centres especials de treball, diuen que volen més, no? que no són suficients els recursos que els arriben, que estan en bon estat, perquè té molta sortida, o sigui, a vegades això s'aporten aquests recursos i els venen ràpidament. No? Els punts de venda, doncs ara mateix hi ha una botiga, fires, mercats, i la part del centre especial de treball que té Dimas, concretament, el que fa és retirar les bicicletes i també les ven en aquests punts de venda. Una mica del que, com faig una, ara des de part relativament poc que s'ha posat com a projecte, una mica l'experiència i el que comenten doncs, aquests centres especials de treball, no? Doncs estan molt satisfets, estan molt contents i comenten doncs, això que ara mateix, per exemple, una part de dades, doncs, amb el tema de feina estable, no? Doncs hi ha un centre especial de treball que ara mateix té dues persones treballant a la jornada completa i dues persones treballant a la jornada, mitja jornada. Vull dir que ja és, d'alguna manera, ja està donant, o sigui, donar per una feina aquestes quatre persones. No? Aquí una mica de fotografies, els productes que arriben, a nivell de bicicletes, doncs ja veieu, vull dir, això són les cadenes que fan bolseres, de tot, invents de tot tipus, vull dir, també l'altre ja vaig dir que també tenia fet una bicicleta amb una caixa de música, no sé, vull dir que invents fan moltíssims, llavors fan tallers, això seria la feina, fan tallers i en aquests tallers doncs fa formació i una meva feina. Llavors, doncs bàsicament és això, els problemes que ens trobem és que són els que hem comentat als companys de l'Ajuntament de Barcelona, doncs que és una llàstima, no? Per això ha anat una miqueta més, no? Amb el tema d'això, no? De que l'usuari, doncs, el ciutadà, doncs abans té altres mitjans per vendre aquests productes abans de portar-los a la ciutadà. A nivell de futur, doncs, volem que aquest projecte ja una vegada està estabilitzat doncs, que vagi a més, no? Per tant, estem oberts a noves atracions i també d'alguna manera intentar doncs, mirar d'habilitar doncs, després de les deixalleries i potser trobar altres mecanismes en el tema d'identificació, és a dir, perquè va néixer una miqueta i que és una mica amb mitjans propis. Però aquest projecte que va néixer com una cosa així una mica, no? Un projecte petit, doncs, també ha tingut reconeixements als pocs mesos de la seva implantació, perquè va ser exitós, doncs, rebre dos reconeixements, i també l'any passat el van premiar el Fons Marítim. A nivell de Renova, bueno, tinc aquí una companya de sala, que sé que ho heu viscut des del principi, però vaja, crec que és un dels projectes que més satisfacció ens ha donat, no? Que hem parlat del que aconseguim, no? Ambiental, les socials i econòmiques, tot i que és interessant la presentació anterior, no? El tema d'una mica veure la viabilitat econòmica de costos, que jo crec que és interessant i que la farem. Llavors, per últim, també, una campanya que s'està fent l'any 2010. Vull dir que tenen moltes campanyes, però bàsicament era fer les primeres del Renova i el Deixa Llibres, no? Doncs el Deixa Llibres no deixa de ser una campanya que durant la setmana de prevenció
Nadal, el dia de Reis i Sant Jordi, el que es fa és s'habilita un espai, com dèiem, que hi ha uns carretons, i doncs, aquests llibres que estan millor, que bàsicament són novel·les o llibres així infantils, doncs ens deixen a fora i l'usuari de la deixalleria es pot emportar entre un i cinc llibres doncs, per ser reutilitzat. Ja s'han explicat diferents experiències similars, vull dir que seria el mateix. Ja veieu aquí doncs, la quantitat de llibres que reutilitzats. I com això doncs, estem donant a terme diferents tallers relacionats amb la pròpia deixalleria, amb la prevenció, bàsicament això és i sí que m'agradaria acabar explicar una mica en què estem treballant. No? Ja tenim la gestió directa, doncs com a mínim sí que podem fer incís doncs, amb el tema de la contractació pública sostenible. Estem fent les escrites ambientals i socials, que estem donant en totes les licitacions i bàsicament doncs, el que acabem volem anar doncs volem anar per aconseguir els objectius ambientals, econòmics i socials, intentar doncs, maximitzar els recursos, valoració material, és a dir, totes les coses que s'han anat parlant i sí que tenim algun projecte per intentar aconseguir doncs, incrementar el nombre d'usuaris, tot i que ara la part alça, vull dir, doncs, que la crisi ja està passant, però sí que normalment doncs, una crisi d'una projecte de targeta comarcal, de deixalleries, de fer de volum, estem plantant, perquè ara cada ajuntament doncs, fa una mica el que deu, no sé, el que ara ens hem d'aplicar amb les bonificacions per portar un tipus de material per analitzar les dades de dia i la nostra idea és poder algun dia unificar tot això per enfocar-ho a allò que realment doncs, creiem que ens pot interessar. No? I ja està.